Segur? Val. Llavors, no només vull mirar una a la dreta i un cap avall, sinó que vull mirar també dos a la dreta i dos cap avall. És a dir, sumar-li 2 a l'índex i j. I ara fixeu-vos, tenim un altre cop el mateix problema. No podem, o sigui, podem mirar en aquesta posició, podem mirar un cap a la dreta i un cap avall i dos cap a la dreta i dos cap avall. Estem mirant aquesta diagonal d'aquí. Però clar, no podem començar a mirar dos cap a la dreta i dos cap avall en aquí. Val? Li hem de treure les últimes dues files i les últimes dues columnes. En el vostre cas, com esteu fent el 4 en ratlla, probablement li haureu de treure 3 files i 3 columnes. Ara fixeu-vos. Ojo el dato. Fixeu-vos. Miro aquesta posició, val? La 0, 0. I em diu, val, aquí tens un 0, aquí tens un 0 i aquí tens un 0. Molt bé, bien por ti. Ara miro la posició 0, 1. Començo aquí. Tens un 0 i un 0. Val? Molt bé. Ara miro la posició 1, 0, val? Perquè aquestes dues ja no les miro, perquè no té sentit mirar-les. No pot començar un 3 en ratlla a partir d'aquí. Miro la columna 1, posició 0. Aquí tenc 0, 1, 1. Ho veieu? És això d'aquí. Estic mirant això d'aquí. Després miro la posició... No he trobat... Això no és un 3 en ratlla, no? Val, doncs continuo mirant. Ara miro la posició aquesta. Tinc 0, 0, 0. Estic mirant en aquesta línia d'aquí, la posició 1, 1. Ara, no continuo mirant perquè aquí ni aquí pot començar un 3 en ratlla. Llavors, miro la següent columna. Fa 0, 0, 0. És això d'aquí. I ara miro la següent columna que és 1, 1, 1. Ho veieu? Llavors, aquí tenim un 3 en ratlla. Estem d'acord que tenim un 3 en ratlla? Llavors, què fem quan tenim un 3 en ratlla? Com podem comprovar que tenim un 3 en ratlla? Doncs a veure, això ho pensem en un moment. Mirem, val, jo com puc saber si hi ha 3 coses que són 3 uns? Pues tengo varias maneres, no? Puc dir-li, val, if això és igual a 1 and això és igual a 1 and això és igual a 1, puc fer aquí un print 3 en ratlla. Bueno, nunca sé escribir ratlla a ratlla, así que escribiré 3 en fila. En línia. Val? Molt bé, aquí he trobat un 3 en fila. Vaig a posar ara, en lloc de posar-ho aquí, vaig a posar un aquí, 1, 1 i 1. Val? Ara m'ha trobat 2 3 en fila, uno aquí i otro aquí, val? Ho veieu? De fet, vull posar-ho per aquí. Merda. De fet, ho podria posar amb dosos, Vaig a posar-ho amb dosos per molestar-os aún más. Fixeu-vos, tinc un 3 en ratlla con doses i un 3 en ratlla con 1. Suposo que ho veieu bé, no?, a la meva pantalla. Llavors, només em detecta què? Perquè, clar, li he posat igual a 1. Podria posar if tal o if 2, no? El mateix, o sigui, si és tot igual a 1 o tot igual a 2. I ara sí que em detectaria totes dues. Però, clar, això és un xurro de codi que no és el que nosaltres volem fer. Ara sí que em detecta aquest 3 en ratlla i me detecta este 3 en ratlla. Però jo ho vull fer millor. El que podria fer és dir-li, mira, si són iguals entre elles, val? O sigui, si això és igual a això, és igual a això, i l'últim és igual a 1, o el primer és igual a 1, en plan, si són les 3 entre elles i una de les 3 és igual a 1, totes 3 són igual a 1. Fins aquí suposo que bé. Val, això queda una mica més curt. Però és que hi ha una manera encara millor de fer-lo, que és dir-li, mira, si les 3 són iguals entre elles i són diferents de 0, m'és igual que sigui 1 o 2. Si és diferent de 0, és que hi ha una fitxa allà. Per tant, si hi ha 3 fitxes iguals en línia, punto pelota, ya está, hemos encontrado una diagonal. Ara, això és la part fàcil. La part difícil és l'altra diagonal. I que vosaltres no teniu 3 en ratlla, sinó que en teniu 4. Però ja veieu que hi ha un patró, no? O sigui, és relativament senzill, això. Hi ha preguntes sobre aquest encontrar diagonales? Us deixaré el vídeo penjat, ja sabeu on trobar-ho.